Poco bé. Hola a tothom, doncs tornem a estar aquí. Jo sóc la Míriam, treballo a l'EQE Viding de Lleida, i la classe que us proposo és una classe de 40-45 minuts, el nom és Balance Flex. La idea és fer seqüències de moviments de ioga, buscant sobretot mobilitat i flexibilitat. La faré sense música, perquè al final tampoc l'escolteu bé, és més important que seguiu les meves indicacions, que quasi no heu de mirar-me, sinó solament amb la veu aneu ajustant. Si teniu algun dubte, doncs llavors em podeu mirar. Però fiqueu-vos si us ve de gust la música que us agradi, la llista que us agradi, música tranquil·la, suau, que us permeti respirar amb calma, fer una respiració conscient, que és superimportant per acompanyar el cos. No una música que us fiqui tensos o energètics, sinó que sentiu com respireu, com aneu més lluny en les posicions, com el vostre cos va cedint. Sí? Doncs preparats. Comencem amb una seqüència de salutacions al sol molt simple, ho anirem complicant. Sí? Doncs mira, col·loca't a la part de darrere, de davant de la teva colxoneta, el pico frontal, perquè em pugueu veure millor. La primera ronda la farem lenta. Ara llavors, junta els peus. Comença a calmar la teva respiració. L'aire entra pel nas, surt pel nas. Inhala. Exhala lent. Els cinc dits dels peus estan enganxats al terra, la teva columna llarga, els teus ombros, les espatlles, enrere i a baix. Posició de muntanya, puja els braços, junta les mans, mirada a les mans. Baixa amb les mans pel centre, col·loca les mans al costat dels peus, amaga el cap, planx, dreta enrere, un gran pas, mirar endavant i posició del gos. Braços estirats, cames a l'amplada de la cadera, si fa falta ajunta un pellet més els peus. Taula, vine endavant, amaga orbeta, arrodoneix, ara llarga i baixa els genolls. Cocodril, baixa els colzes, flexiona els colzes, col·loca el pubis al terra, rota els teus ombros, espatlles i eleva. Farem una pelvicobra enganxant els colzes. El pubis està enganxat al terra. Col·loques els ditets i tornes a la posició del cos. Flexiona genolls i llança el peu dret al costat de la mà. Si no arribes a la primera, agafa't i col·loca't en posició de lanx. Junta peus, amaga el cap. Segona ronda amb l'esquerra, fiquem respiració. Inhala muntanya. Exhala lentament, flexiona al davant. Esquerra enrere, inhala, eleva el pit. Exhala gos, mirada cap als genolls. Inhala taula com una onada a l'esquena, amb o sense genolls. Exhala cocodril, adelanta el pit per davant de les mans, col·loca el pubis al terra, baby cobra, colzes cap a la cintura. Col·loca els ditets, exhala gos. Flexiona genolls, peu esquerre al davant, entre les mans, inhala. Exhala. Inhala, eleva, activa un gluti. Exhala, baixa. Inhala, dreta enrere, estira bé la cama, eleva el pit.
Exhala, gos, ens quedem aquí 5 respiracions. Inhala. I a l'exhalar, empenya els talons cap al terra. Inhala, empenya amb les mans al terra. Exhala, tansa el pit cap als genolls. In. Ex. In. Exhala. Una més. Inhala. Exhala, flexiona els genolls, dreta davant agafant aire. Eleva el pit, baixa cadera. Exhala, amaga el cap. Queda't aquí respirant aire. Exhala, empenya el melic a la columna. In. Ex. Una més. Exhala, última ronda. Inhala, eleva't, mira amunt. Exhala. Esquerra enrere, allarga el cos. Exhala en el gos, cadera enrere i a dalt. Inhala amb la taula, amo sense genolls. Exhala, cocodril. Inhala, baby cobra, queda't amb el pubis. Exhala, gos, queda't 5 respiracions. Braços ben estirats. Allunya els ombros de les orelles. Intenta portar els teus talons a prop del terra. Columna llarga. Flexiona els genolls. Esquerra davant. Mira al davant. Junta peus. Eleva muntanya. I baixa amb les mans per darrere i queda't amb les mans per darrere. Creua els teus dits, activa bé els teus glutis, eleva el pit, obre el cor i empenya amb els glutis la cadera al davant i manetes cap als talons i respira. Continuem amb una altra seqüència. Baixa amb l'esquena, rodona. L'anys i ves a la posició del gos directament. Ens quedem en posició del gos. Si fa falta, atansa una mica més els peus al davant. Braços estirats. Respira. Eleva la teva cama dreta al sostre, peu en flex. Eleva el taló del terra i ara baixa la cama dreta al costat de la mà dreta per fora. Baixa el genoll, elevo el pit. Aguanta aquí. Allarga la teva columna, inclina't, mans al terra i gos. Respirant. Inhala, eleva cama esquerra. Exhala, eleva un pelet més. Inhala, eleva el taló dret. Exhala, l'anys per fora, baixa el genoll. Inhala, eleva el pit. Exhala, activa glúti. Inhala, inclina't. Exhala, gos. Inhala, cama dreta dalt, peu en flex. Exhala, més amunt. Inhala, fica't de puntetes. Exhala, l'anys. Inhala, eleva. Exhala, obre. Inhala, inclina. Exhala, gos.
Inhala, eleva cama esquerra. Exhala, aguanta. Inhala, eleva el taló. Exhala, vine al davant, baixa el genoll. Inhala. Exhala, obre el cor. Inhala, inclina cap entre els braços. Exhala, vos. Queda't aquí. Respirant. Allunya els ombres de les orelles. Eleva el teu sacre. Anem a la posició de taula. Aquí, baixa genollets, acomoda't. A l'exhalar, elevarem els genollets. A l'inhalar, baixarem. Exhala, eleva genolls. Inhala, baixa. Exhala, eleva genolls. Inhala, baixa. Les mans deixen l'empremta, els colzes, intenta orientar-los un pelet enrere. Separa més els genolls, senta't enrere en una posició de bebè, braços llargs. Recupera. Anem a fer un atac de la cobra a bebè. Estira bé els braços. Vine al davant, inhalant, col·loca el pubis al terra. Exhala, te'n vas enrere. Inhala pel nas. Exhala pel nas. Si et veus preparat, pots pujar la teva cadera. Exhala. Inhala. Activa glutis, empenyes cap al terra. Exhala, fem una més. Inhala. Exhala, queda't. Col·loca't en quadrupèdia, pujar a gos, caminar una mica, per acabar d'estirar, i ara caminar amb els peus cap a les mans, puja muntanya, exhala. Tenim la primera part feta, anem a fer tot un treball d'obertura d'en peu, tira la potser un pelet més al davant, perquè no necessitem colxoneta. Separa bé les teves cames, anem a posicions de guerrer. És important que no rellisquis, els teus peus que mirin al davant, empenya el còccix cap al terra per separar la zona lumbar, obre el teu peu dret i flexiones. Obre els teus braços, aguanta aquí. Empenys amb la part lateral externa, el genoll. Anem a fer seqüències respirant, és el que t'he dit, fem respiració conscient. Inhala, puja braços. Exhala, baixa més el còccix. Inhala, obre braços. Exhala, gira les manetes. Inhala, eleva. Exhala, busca el terra. Inhala, estira braços. Exhala. Guerrer al sol. Inhala. A l'exhalar, baixa una miqueta més. L'aire omple les costelles i al exhalar el teu còccix empeny cap al terra. Disfruta. Eleva el braç del terra, esquerra.
Estira't més, ves més lluny, deixant el sol il·lumini la cara. Obre bé el teu pit i respira. Inhala, estirat, triangle. Trasllada primer la cadera. Allarga bé les costelles. I allà on arribis, col·loca't. Pot estar aquí, pots flexionar el genoll, però no orientis el pit al terra. Aire. A l'exhalar, obre bé el pit, encaixa les escàpules i obre el pit. Inhalo. Exhalo. Els peus fan força cap enfora, estos glutis apretats. Abraça la teva cintura, però obrir més, inclús te pots ajudar perquè la mà surti. Aire. Allunya l'ombro de l'orella. Respira més. I d'aquí mitja lluna. Flexiona el genoll dret. Col·loca tot el pes. La teva mà dreta apunta per davant del peu. I comença a pujar a cama obrint, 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 obrint. Respira. Baixa la cama suaument per anar amb un gran squat. Flexiona. Obres entre les cames. Puja els bracets. Baixa els ombros. Eleva els talons. I respira. Inhalant pel nas. A l'exhalar, baixo més el còccix. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo, baixo talons. Continua a l'altre costat. Ajusta els peus per anar a l'altre costat. Activa glutis. Obre i baixa. Assegura't que el genoll està tot just damunt del turmell, no per davant, i que el teu taló empeny cap al terra i cap al lateral. Obre bé el teu pit, braços llargs. I respira. Inhala, eleva braços, anem a fer la seqüència. Exhala, allunya els ombros de les orelles i baixa. Inhala, baixa. Exhala, gira. Inhala, eleva. Exhala, empeny el còccix cap al terra. Inhala, baixa braços. Exhala, gira els palmers de les mans al terra. Crea el sol, agafa aire. Exhala i baixa una mica més. Deixa't guiar per la teva música, per la teva respiració. Sentint com pots allargar, quines sensacions tens. Eleva el braç baix, agafa el canell i anem una mica més lluny. Inhalo les costelles, exhalo i vaig més lluny. Els peus ben arrelats al terra. Triangle, estirem les cames. Trasllada primer la cadera, tot el que puguis. Ara allarga les costelles i la columna. Allà on puguis, obres els ombros lluny de les orelles. Has d'apretar glutis i respira, intentant enfonsar les costelles superiors cap al terra. Els teus glutis, apretarets entre ells, baixa el braç, ajuda't si fa falta amb l'altra mà i allunya. La mirada cap a l'espatlla de dalt. Inhala. Exhala. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Ja hi una. Flexiones
Canvia el pes, maneta per davant del peu i vas pujant. Nota el gluti, vas respirant. Col·loco peus junts, descanso una miqueteta. Continua amb equilibris. Busca la teva posició de l'arbre. Peu al terra. Eleva la teva cama dreta. O al bessó. O a l'adductor. Puja els braços. Mans juntes. El peu empeny contra la cama i la cama contra el peu i la mà contra la mà. El coxis orienta cap al taló del terra, cap al peu. Sauce. Baixo lentament el braç i busca una flexió lateral de la teva esquena. Inhalant. Exhalant. Inhala. Exhala. Canvi. Calma. La teva opció o més a baix o més amunt. Connectant peu contra la cama, corser abdominal, atrapant l'esquelet. Inhala. Exhala, empeny els dits contra el terra també. Baixa el teu braç a sauce. Obre les teves costelles. Busca l'equilibri. La mateixa cama que tens a dalt, col·loca el peu en flex del turmell per damunt del genoll. Veus la meva posició? Ben oberta com un 4. Posició de l'àguila. El braç dret, el braç esquerre. El que tens a dalt, de cama, doncs el braç passa per sota, al contrari. Allunya els poms de les orelles i comença a baixar inclinant. Columna llarga. Ves baixant lent, com si te sentessis. Solta braços, porta'ls enrere, com unes ales. I aguanta aquí 3 respiracions. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. In. Ex. Peus junts. Posició de muntanya. Agafa mans per darrere. Eleva talons. Junta els talons entre ells. Eleva la mirada. Mantens les cames fortes, actives entre elles. I respira. Anem a l'altre costat. Ja ho tenim d'aquí de peus. I ens anem al terra. Posició mig loto, dempeus, modificada. Per damunt. Ara el braç. La cama dreta a damunt, el braç esquerre a dalt. Vas aquí per sota. Baixa els ombres, complicat col·locar-se. I empenys enrere, senta't enrere. Nota els isquios, el gluti. No perdis el ritme respiratori, la respiració conscient. Braços enrere i a dalt. Llançant el teu pit cap al bessó. Col·loca els peuets al terra. Superbé. Calma. Anem a la cotxoneta, ara sí.
I anem a fer obertures de cadera. Et col·locaràs a la part de la cotxoneta, cames flexionades. Agafar la teva cama esquerra, col·locar el peu en flex per damunt del genoll, igual que hem fet fa un momentet. Els braços un plet enrere i vull que t'estiris. Llavors, què és important? Que allunyis el genoll del terra i que no estiguis, vaig a ficar de perfil ara, que no estiguis sentat, sinó elevat. El peu en flex, inhala, eleva el pit, al exhalar allunya el genoll del pit. Inhala, exhala. Intenta, ara belluga mentre vas respirant, belluga la teva cadera d'un costat a l'altre, sentint, escoltant la teva música, allunyant. Porta la cadera un pelet enrere i anem a la posició de mig loto modificat. El peu que tens a dalt, damunt del genoll, però si veus que estàs amb la columna molt rodoneta, el peu ha d'anar al terra. És important, eh? Estiguis com estiguis, mans al terra, empenyent al terra per poder elevar el pit. Les teves espatlles i respira. Mà esquerra al genoll dret, inhala, exhala torsionant. Inhalo allargant columna, exhalo, giro un pelet més. Inhala. Exhala, els teus genolls busquen el terra. Braç de darrere, elevat, agafant aire. Inclina't al costat, exhala. L'aire entre les costelles. I surt lent pel nas i vaig més lluny. Inhalo. Exhalo. Una més. Inhala. Exhala. Llibera. Cama esquerra, la que tens tot just davant o tot just darrere, damunt. Anem a portar-la estirada. Estira bé la cama. Col·loca el taló una mica a prop del pubis i si tens molta tensió ja te quedes aquí. Si tu creus que per tu és suficient quedar-te en aquesta posició, ahí està perfecte. Si no, estira a la posició de palomes de iogui o en el cigne. La idea és que la ròtula i l'empeina estiguin al terra. Allunya al màxim la cama enrere per poder baixar bé la cadera, alinear-te amb calma. Respirant. És com el gluti de la cama que tens al davant va a tensar-se al terra. Amb calma, extern. Baixa terra amb braços. Baixa el cap. Vol la teva cadera molt suau endavant, enrere, respirant. Torna a elevar, penjar les mans, estirar quàdriceps. Busca el peuet, atensant el taló al gluti. Intenta orientar el teu pit a la paret que tens al davant. No a la pantalla, sinó aquí davant teu. I d'aquí, extén, o bé pots pujar sirena, o pots soltar la cama. El que tu veguis, no importa. Escolta el teu cos, això és l'important.
Crec que està preparat, que és el que necessita, respirant. Llibera peu, eleva, i anem a sentar-nos una altra vegada, canvi de costat, estirament del piramidal, agafa la teva cama dreta, empeny. Si sents que així no estires, atança una mica més la cadera, allunya els ombres de les orelles, genoll, lluny. I respira. Vull que sentis l'estirament en tota la part del gluti, però no t'aixafis. Allunya les costelles de la cadera, empeny el pit cap al teu bessó, allunya el genoll. Va respirant. Tanca els ulls, o no, i balanceja la teva cadera d'un gluti a l'altre i els colls llargs. No us quedeu amb el coll encongit, sinó amunt, respirant. Tira un pelet cadera enrere, posició de mig loto. Recorda l'opció, o el genoll al damunt, en flex, empenyent, o el peu al terra. Braços enrere, empeny, eleva, veu que aquí se m'arruga l'etiqueta, el logo, doncs ja aquí, des d'aquesta posició. Inhala, exhala pel nas. Inhala, mà dreta, el genoll esquerre, exhala, giro. Inhalo, exhalo. Cada vegada que exhalis, la teva mirada gira més, el teu nas gira més. La coroneta ben amunt. Braç darrere, agafa aire. Exhala, me'n vaig. Inhala, eleva el teu pit. Exhala. Inhala. Mirada és a dalt. Exhalo. Llibera. Anem al cisne. Col·loca el peu el peu que tens davant. Recorda, si tinc caderes molt rígides, poc flexibles, me quedo en una posició de 90-90. Si ja sento que ja tinc que és suficient i tinc molt recorregut a fer. Si no, intento ja estirar la cameta, portar-la ben enrere. Col·loco la ròtula, l'empenya. El taló està a prop del pubis, però no us senteu al damunt. Si no, l'ideal és anar allunyant-se cada vegada més. Tens la posició i la idea és que el teu gluti de la cama de davant s'atanci al terra sense arquejar lumbar. Anem a baix. Reposa el teu cap. Relaxa la mandíbula i treu qualsevol tensió de la teva cara. Comença a bellugar la cadera sutilment de davant enrere. Molt suau, notant que cedeix, que apareixen noves tensions. Elevo pit. Anem una mica més lluny. Si et ve de gust, si estàs preparat, agafa el peuet. Recordeu que podeu agafar el peu amb el vostre colze si arribeu bé. Amb aquest peu costa moltíssim. No tenim el cos igual, Hi ha un costat més rígid que l'altre. En aquest cas és el meu aquest. I ves baixant poquet a poquet. Si vols pujar sirena, fes-ho. És la teva pràctica. Si tens molta tensió, pots treure el peu.
Inhala pel nas, exhala pel nas, anant ajustant els punts de tensió. Lliberar cama o ja. En aquesta posició, directament, anem a les torsions i col·loca genolls en una posició de bebè, primer recuperant. Que sentes superbé aquesta classe. D'aquí, col·loca't en quadrupèdia i la cama més propera a mi és un pas al davant i col·loca-la més o menys al costat de la mà i deixa't caure. El teu genoll ha de quedar damunt del turmell. La cadera cau cap al terra i ara puja el braç més proper a mi. Inhala, exhala i gira. Inhala, el braç del terra empeny, exhala. Estirament de l'isquio, estén enrere. Estira la cama de davant, deixa't caure el teu cap, el teu pit. Cap relaxat, respirant. Torna endavant. Baixa cadera. Te'l repetim, 2 vegades. Busca que el teu melic s'atanci a l'adductor i l'adductor al melic. Que no s'obri la cama, sinó que ens faci de guia. Cada vegada que exhalis, busca anar més lluny. Tornem a l'estirament de l'isquio. El cap pesa. Notes la tensió en la part posterior. I ara prova o l'anys de genoll o pots treure el teu genoll, allarga la columna, atansa el pit, a la cara interna del genoll. Inhala, exhala. Si tens la cama dalt, estira-la bé, empenyent el taló cap enrere. Llibera. I ara per donar-nos la volta ens donarem l'esquena. Camina amb les mans cap a l'altre peu, baixa el genoll de darrere, cadera, deixa-la caure cap al terra. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Torna a l'estirament de l'isquio. Deixo caure el cap, mica endins. Important que la teva boca estigui relaxada. Torna endavant. Obre. Intenta que les teves escàpules busquin la columna, un pit obert. Torna a l'isquio. Deixo caure el cap. L'última, amb o sense genoll. Estira bé la cama, forta, i per alinear la cadera intenta conjuntar els teus adductors, baixar la cadera. Allarga la columna, sobretot. Torsions segures. Vas respirant. Col·loca el genollet. Atances. Melic endins. Anem amb una posa intensa. Sentat ben enrere. Col·loca colze al genoll d'en fora, mà amb mà, allarga la columna
I la idea és que els teus dits grossos busquin el centre del pit. Segurament no podràs avui, però busca que empenya mà contra mà. Mira els teus genolls i assegura que estan un al costat de l'altre, que no estigui de darrere adelantat. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Llibera. I la cama més propera a mi, a la càmera, és la que et pujarà. Col·loca el peu al turmell o al genoll amb la mà contrària agafes. Sí? Esculla, o més a baix o més a dalt. Braç més proper a mi, mira enrere i aguantes aquí. Si vols ficar-li flexibilitat o més equilibri, pots estirar la cama i aguantar 3 respiracions. Ai, me'n vaig. Canvi. Girem de costadet, anem ara intensa. Flexiones genolls. Col·loques el colze per fora, mà amb mà, inhala. Exhala. Intenta ajuntar els teus adductors, els teus genolls, per alinear bé la cadera. Mirada als peus. T'has de veure si tens els peus, que realment els genolls estiguen un al costat de l'altre. Columna llarga, relaxa el teu cap, anem a la torsió dels peus i tens 3 opcions. Agafes el pit, el que fas mirar cap a mi i obres. Sí? O el genoll o el peu, de 3 respiracions. Ens anem a baix, flexiona el genoll, baixa rodant la teva columna i et col·locaràs últim, fem els últims. Mirant al davant. Agafa el teu peu dret i enganxa'l a l'adductor. Allarga. Baixa el braç esquerre, obre el teu pit cap al genoll flexionat i ja vas de costadet. Inhala les costelles, exhala. Inhala, exhala, la mirada és a dalt, el pit obert, una més. Inhala, exhala, amaga el melic, gira't cap a la cama estirada, agafa aire, exhala, baixa i rendeix-te. El cap pesa i cada vegada que exhalis intenta anar més a baix, més al davant. Eleva i canvi. Estira bé la cama, peu a l'adductor, col·loca el bessó. Heu de girar el pit cap al genoll flexionat. Puja el braç i te'n vas al costadet, obrint pit. Respirant. Amaga el melic. Gira't cap a la cameta. Exhala, vine endavant. Baixa el cap. El cap pesa. Una vegada vas arribant més i més.
Eva. Anem a l'extrem de la colxoneta i ens quedem penjant. Baixem l'esquena rodona. Peu esquerre al terra, cama dreta al sostre. Col·loca les teves escàpules planes al terra i cada vegada que inhalis, empeny la cama cap a tu. I quan exhalis, el teu sacre busca el terra. Intentant no flexionar la cama o mantenir-la el més estirada possible. Intenta treure tensió de la cara, estirar bé la cama del terra, no? Opcional. Per tant, el sacre anclat, aquí sí que ens ajuda. Si vols anar una mica més lluny, puja el capet, trepa amb les teves mans, junta els colzes, baixa els ombros i emporta't la cama més a prop teu. Respira. Abraça genolls, separa els genolls, estirament dels adductors, estira les cames. Deixa que la gravetat t'ajudi a estirar i mantens les respiracions. Inhalant, exhalant. Flexiona genolls, junta i canvi. Dreta al terra, esquerra estiradeta, relaxa els ombros. És a l'inhalar, empeny cap a tu, a l'exhalar, el sacre cap al terra. Si tens música, harmonitza els moviments. Si estàs en silenci, igual que jo, escolta la teva respiració. Estira les cames, la cama. Puja el capet, mirant al melic. Alinea els ombres de les orelles. I vas empenyent una mica més. Estira més adductors. Una vegada. Estira. Pots agafar-te per baix, amunt, més a baix. Tant que la teva columna estigui relaxada. Els ombres enganxats. Flexiona. Abraça. Abans d'incorporar-nos, farem uns petits cercles amb els genolls. Molta calma, canvia el sentit. Obre els teus braços i separa els genolls cap a un costadet. Ajuda't amb la mà per incorporar-te. Senta't que estiguis còmode. I has estat superbé. Agafa aire. Aguanta l'aire. Exhala. Queda't sense aire. Una més. Inhala. Retens l'aire. Exhala lent. Queda't sense aire. I ja ho tenim. Ens han quedat genials, hem fet 3/4 d'horeta, que no, quasi 50 minuts. Espero que us hagi sentat bé. Jo la meva recomanació, per si no he volgut ficar música, és que us fiqueu
la música que us inspiri, fiqueu-vos en un espai de la casa amb calma, amb les permetes, fosc, i aneu sentint. Sí? Jo solament el que faig és fer-vos de guiar. Espero que us hagi servit i una abraçada. Fins la propera classe. Adeu.